del grup mixt, el senyor Albert Rivera té la paraula. Gràcies, senyor president. Només una pregunta en torn a això que deia els Mossos d'Esquadra. Quan el van cridar els Mossos, quines preguntes li van formular? Què era per saber quan havia començat el foc, què havia vist vostè, si havia vist algú? Els Mossos, és molt senzill, em van cridar perquè jo vaig declarar als Mossos de que havia vist dues persones que venien de direcció del lloc on s'havia vingut, on havia començat el foc. És a dir, el dia 22 els Mossos ja saben, vostè li diu que hi havia dues persones que venien. El mateix dia ho saben. El mateix dia. Clar, però llavors van vindre, el que passa que ho saben els Mossos, encara passa el procés que passi, suposo sí, no, que no, hi ha un seguiment, no ho coneixo, el desconeixo, no. Però porta, té un procés. Jo no li pregunto el procés, li pregunto que vostè, que és el que va viure, li va explicar als Mossos que havia vist dues persones que sortien sí, el dia 22. Però, no em vaig cansar de dir-ho en tota la nit, en els Mossos com a la gent que hi havia allí. Perquè a mi allò de trobar dues persones a dintre, sincerament, no em va agradar. Avançar-te a vostè, si em permet l'expressió. Vull dir que tenia tota la raó del món que estigués preocupat per aquesta qüestió. Que els Mossos ho sabien. I estava molt. I per dues coses, perquè podien haver estat a dintre i prendre mal i pel que haguessin pogut arribar a fer. No, era només això. Per tant, constatar que els Mossos saben de vostè, de la seva declaració, que ha vist dues persones abans... Lògicament del dia 24... Sí, sí, i llavors el dia 24 em van quedar a declarar als forestals. També. Molt bé, bueno, simplement al marge de les seves declaracions sí que des del nostre punt de vista això constata evidentment que la Conselleria d'Interior ja estava treballant en una línia d'investigació determinada, estava preguntant i tenia coneixement i una altra conselleria treballava en una altra línia. Gràcies.